Bé, doncs moltes vegades faig vídeos i potser us començo a parlar de llocs que vaig a fer fotos, que visito, i us sonen a conte xino, vulgarment dit. I clar, el món, i aquí als Estats Units, és un país molt gran, i potser doncs, des de Barcelona, des de Catalunya, o des d'on estigueu vosaltres, doncs no us feu una idea del lloc on jo vaig a fer les fotografies, i m'ha semblat una bona idea doncs, fer aquesta primera gravació explicant, ensenyant el mapa d'Estats Units. Com podeu veure, és un país supergran i, per exemple, tota aquesta part d'aquí és on jo més o menys em puc parlar bastant bé, que és el que jo he anat visitant durant aquests últims 7 anys i mig que porto vivint a Utah. Utah seria aquest estat d'aquí. Històricament, tota aquesta part de l'oest americà, de New Mexico, Arizona, Utah, Nevada i Califòrnia, formava part de la... Vaja, es parla espanyol perquè van venir els espanyols, no? A evangelitzar i tal. Aleshores, tota aquesta part més aviat groguenca, o de color carn, doncs significa que és un lloc àrid, que és un lloc desèrtic, un lloc on no hi ha molta vegetació i, per lo contrari, on veieu aquestes taques verdes, significa doncs serralades. A mesura que vaig fent zoom, veieu aquesta taca blava, no és res més que el llac Gran Salat, el Great Salt Lake, que moltes vegades us ho comento. I també parlo molt d'Antelope Island. Doncs Antelope Island és aquesta illa d'aquí, que és l'illot més gran que es troba en aquesta zona del Gran Llac Salat. I aquí mateix hi trobem la ciutat de Salt Lake City. Aquest és el meu telèfon. I aquesta línia d'aquí representa la carretera que uneix l'illa d'Antelope Island amb la terra, no? Amb la ciutat de Syracuse. I jo em trobo aquí a Clearfield. De Clearfield a Antelope Island són uns 10 minuts aproximadament. Per tant, és com el meu pati, on vaig a fer moltes fotos d'animalets, etc. La muntanya de davant de casa, i per aquí hi ha l'estació d'esquí on jo he anat aquests últims anys. I una de les rutes que m'agrada molt fer és, vaig per aquesta carretera, si aneu seguint aquí en aquest punt, vaig per aquesta carretera on es pot anar bastant ràpid. Aquí seria, diguéssim, aquesta zona d'aquí, de Salt Lake City, és la I-15, la Interstate 15, que va a través de totes les ciutats i pobles més importants, però per aquí darrere és un lloc molt bucòlic, és un lloc molt maco, vas al teu ritme, vas tranquil, i de fet el paisatge és molt maco i és molt amè. Aleshores ahir vaig anar per tota aquesta carretera fins a arribar, vaig passar per aquí al Silver Summit, per darrere de Park City i vaig arribar fins a Heber City. Hagués pogut anar per la zona de Salt Lake City i pujar per un altre canyó, però per la diferència de temps era bastant igual, no vaig estalviar massa temps, la veritat. Perquè un dels meus primers objectius era fer unes fotos just en aquesta zona blava, que és el Deer Creek Reservoir. És un pantà i em vaig posar en aquesta zona a fer fotos perquè aquí no es veu el cursor que es mou, hi ha la muntanya Timpanogos, una muntanya
fotogènica, podem dir-ho d'alguna manera, i doncs vaig estar fent unes fotos en aquesta zona. Res, un parell de fotos, no gran cosa més, perquè era al migdia i la llum no era molt maca, que diguéssim, però era l'únic moment de la jornada que podia estar en aquesta zona. I després, bé, vaig estar en aquest punt d'aquí que us he ensenyat. Hi ha 3 entrades, l'última aquí on posa Deer Creek State Park, però res interessant. Llavors, si vas baixant per la carretera, això és el canyó de Provo. Vaig parar també un moment en aquesta zona, que es diu Bridal Veil Falls, que vol dir el vel de la núvia, ja que hi ha una cascada molt maca i sembla que sigui com el vel que porten les núvies. Doncs en aquesta cascada hi vaig, sobretot quan és la tardor, perquè eren uns colors molt macos, i ara aquesta vegada, la primera vegada que vaig a l'hivern, perquè està com congelada, cau poca aigua, i ahir va estar fantàstic perquè estava tot nevadet i podies caminar amb aquella tranquil·litat que dona un indret que està doncs, completament nevat. I llavors ja finalment vaig anar baixant pel canyó i vaig anar a un dels meus objectius fotogràfics més importants que jo tenia en el cap ahir. Aquesta taca immensa blava és el Utah Lake. Tot aquest llac doncs, està glaçat i llavors hi ha unes formacions geomètriques, unes plaques de gel molt interessants per fer fotos. Si vas al dematí, és igual a l'hora que vagis, dematí o vespre, per fer la posta de sol o la sortida de sol. Qualsevol de les dues parts, sigui la part est o la part oest, doncs és interessant. Fa 2 anys vaig estar en aquesta zona d'aquí, a la part oest, per fer una sortida de sol. I ahir vaig estar a veure aquí, exactament. On veureu les fotos és exactament aquí, en aquesta zona d'aquí. Vaig estar caminant i va ser molt maco, la veritat, molta tranquil·litat. Una posta de sol no molt extraordinària, però suficient doncs, per fer unes fotos que si no serien fetes, si em quedés a casa no les podria fer, evidentment. Aleshores, va ser un dia que va fer molt fred, però aquí la sort, com que el clima és sec, t'abrigues i no passa res. Vaig fer una ampliació del mapa per comparar el Utah Lake amb el Great Salt Lake. Com podeu veure, el Great Salt Lake encara és més gran que el Utah Lake, possiblement sigui com 4 vegades més gran. El Great Salt Lake, si tirem enrere en el temps, tota la part aquesta, gran part de Utah, era tot el llac i la profunditat era immensa. De fet, hi ha muntanyes on encara es veu la marca d'on va arribar l'aigua. Per tant, això vol dir que era molt profund. Diu la història que van arribar els primers pioners, evangelitzadors, que es pensaven que ja havien arribat a Califòrnia quan van topar amb el gran llac salat. Doncs bé, amb això vaig estar fent aquí unes fotos, aquí al Utah Lake, i després ja vaig tirar cap amunt, cap a casa per la I-15. La I-15, la Interstate 15, uneix San Diego, que està aquí a Califòrnia, al sud de Califòrnia, aquí a Los Angeles. San Diego està aquí. De San Diego, aquí on hi ha el cor, que és casa meva, doncs són unes 12 hores de cotxe, aquí a Las Vegas. I això que deia, no? Que vas tirant cap al nord i l'I-15 passa per Butte, Great Falls i ja arriba a la zona de Canadà. I aquí a dalt hi hauria Calgary i aquí hi ha un lloc super maco que no he tingut la sort o l'oportunitat. He tingut la desgràcia de no poder-hi anar, vaja. Hi havia d'anar l'any passat, però es van tancar la frontera pel tema del Covid i ens vam quedar visitant la part de Glacier National Park, que és això d'aquí, que és la cara, la vessant dels Estats Units.
i aquesta vessant d'aquí, evidentment, que és la canadenca. Doncs res, us passo les fotos i les aventures i això és tot el que us volia explicar. A vegades parlem de llocs en el món i no ens fem la idea d'on estan situats. Doncs aquí és on estic jo, al Great Salt Lake, al costat d'Antelope Island, un lloc fabulós. Avui no tenia intenció de fer aquest vídeo, però estic en un lloc tan maco i únic que val la pena que ho faci. Ara són les 4:20 de la tarda, porto fora de casa des de les 10 del matí, he estat fent una ruta per llocs on està ple de neu, cascades congelades, molt de fred, i ara acabaré en aquest lloc que és el Utah Lake, al sud de Salt Lake City, on es pot veure, ha estat completament glaçat. És un llac molt gran i aquí al meu darrere tinc aquesta muntanya que és Timpanogos i la faré servir ara, la d'aquí darrere, i la faré servir com a element més important de la foto. He de buscar una composició encara, tinc com 20 minuts abans de que no comenci l'hora daurada, així que no em puc encantar gaire. Hi ha gent que està pescant, ice fishing, a sota de l'aigua, en aquelles coretes que fan un forat i tal, és molt... Aquí darrere meu ho podeu veure, a veure, aquesta gent aquí darrere. És molt curiós. I vaig super abrigat, que em toqui aquí el solet, porto aquesta cosa que em tapa el cap i la boca i el coll, porto el gorro, porto la caputxa de la dessuadora, porto l'abric d'esquiar, porto una primera capa com si anés a esquiar, de roba, màniga curta, la dessuadora, vaja que vaig amb els guants, super abrigadet perquè m'he llevat amb 6 graus o 7 sota 0 i estic completament tot el dia fora en llocs que no està negatiu, fa molt fred. Així que no sé si es pot veure bé aquí, tota la gent aquí caminant, i ara busqué un lloc per aquí on trobi aquests trossos de gel, aquestes formacions geomètriques, a veure si puc trobar algunes traces interessants que em portin cap a la muntanya, que serà la part més principal. No he pogut fer massa scouting per aquí perquè em queda una mica lluny de casa, com 1 hora i mitja aproximadament. I res, finalment he pogut venir avui aquí i a veure què traiem. El sol em quedarà al darrere i el que farà serà, el que intentaré doncs que la muntanya quedi així vermelleta, amb el contrast del blau i jugar una mica amb el terra glaçat. Doncs res, a veure què trobo per aquí. Però bueno, ja estic aquí caminant per sobre del gel, és una passada, quina sensació més guapa. Oh. És al·lucinant. No sé per on començar, aquí la gent camina molt a poc. Ja veieu. Aquests forats segurament que són fets per pescar. N'hi ha bastants per aquí. La veritat és que és acollonant, amb aquesta blavor, aquesta blancor, aquests colors, que junt allà veure la posta de sol i ja es comencen a veure una mica de color així lilós. I res, si trobo alguna bona composició per aquí.
Bé, finalment ja tinc la càmera preparada amb el trípode, he trobat una mica de composició, no una mica, sinó que tot això és molt caòtic, hi ha moltes coses i ja és un desordre caòtic o és una cosa, un lloc molt caòtic però desendreçat, però a la vegada endreçat. És difícil trobar en poc temps una mica de cosa digna perquè no saps per on començar, està ple de coses, de capes de glaç, tens por de caure, però vaja, a veure si puc enfocar millor. Ja, per aquí darrere ja es comença a posar el sol i el que jo estic esperant, espero que no em caigui el trípode, és que il·lumini la muntanya per aquí dalt i us explico un moment la composició que he trobat i és aquesta línia de peces glaçades aquí en el llac que d'alguna forma enllacen, fan camí cap a la muntanya de Timpanogos. Res, faré F16 per tenir molta profunditat de camp i poca cosa més, esperar que faci una bona llum ara aquí i ja està. És fantàstic aquest lloc, mira, uau, fantàstic. És una passada. I la sensació ara, bueno, no sé si és perquè vaig molt abrigadet i tal, però està molt bé. La gent ja comença a marxar i espero que no prengui mal. Ara falten menys de 20 minuts perquè faci la posta de sol i vaig a fer unes quantes fotos. Aquí es pot veure, em dona una velocitat de 10, 1 partit per 10, F16, ISO 100, i la composició d'aquesta cosa que dèiem, aquesta línia de peces geomètriques glaçades que van camí cap a la muntanya de Timpanogos. També us volia comentar que en aquests casos, o moltes vegades, utilitzo per evitar trepidació i tal, qualsevol moviment, em poso el temporitzador de 2 segons, a vegades el de 10, depèn, però normalment el de 2, i això, que evites qualsevol moviment de la càmera amb el trípode, el que sigui, i fa que surti borrosa la imatge. Doncs res, mira. Foto. I ja està. Uhú!